Què opines dels gits aquí de Sila? Són una mica durs, però diré que es pot dormir perfectament. Sobretot per la seva pell marroquina, que és molt suau. Senyors, comencem el viatge. A primera hòstia del viatge me l'he portat jo i se la Maria així al Pol. ¿Pero de qué te has disfrazado? De Detective León. ¿Qué está pasando aquí? ¿Qué está pasando allí? ¿Qué está pasando aquí? ¿Qué está pasando allí? Nada se me escapa, de todo me entero. ¡Oh, abridor! Mira, me he comprado una chapa y caramelos Paco. Tu cuerpo me arrebata, tu cuerpo me vuelve loco. Se pone loquita cuando la toco. Jason... Bof. És cua, per demanar. Què t'has pillat? Una sangria. Una sangria? Per què? El baile del carpacho. El baile del carpacho. El viatge, més. Why not? No hi ha pre-marroc, hi ha sangria. Los chavales... Bones, comencem el vlog, marxem al Marroc. Hola, benvingut. Molt bones. Com et dius? Ilias. Què fas? Insta de Ilias por aquí. Viatge, col·legues, anem al Marroc, hi ha ganes, no? Hi ha ganes? Moltes ganes, moltes ganes. Què farem a l'arribar? A l'arribar? Pues no tinc ni idea, però ens porta el nostre col·lega Ilias. Enfoca'l, mira'l. Està allà parlant amb la nòvia perquè marxa una setmana, no, 2 setmanes. I clar, la trobarà a faltar. Sí. Aquest perillós ens porta per tot arreu. Som-hi. Bueno, en un 3 i no res ens veiem al Marroc, vale? Bueno, jo sóc el Xavi i la meva funció està clara. Controlar, l'Ilias l'organitzador i jo el controlador. Que tot funcioni bé, controlar tots i que tot vagi bé. Ja? Sí. Em dic Ilias i la meva funció bàsicament és ser el pastor de totes aquestes ovelletes i portar-les on han d'anar. Mertauga. Jo sóc el Pol i la meva funció en aquest viatge és que em portin i beure molt alcohol. Jo em dic Janai Godé i la meva funció podríem dir que és fer feliç al grup i que tothom s'ho passi molt bé, vale? Ja està. Ah, i porto la càmera de fotos. Essencial. Soc en Jordi, la meva funció del viatge és fer riure tots i passar-vos de puta mare. Per què t'he dit? Tota una quatre vegades. Sí. Dale. On diguis? Ja. Hola, sóc en Jordi i la meva funció és fer riure al grup i passar-m'ho de puta mare amb tots. Esto. I jo sóc el Xavi i la meva funció en aquest grup és posar calma perquè aquests estan molt esbarats i se'ls haurà de controlar bastant. Anem a fer ruta pel desert, per Marrakeix, per Tànger, per Fez i ens ho passarem de puta mare. Per què? Perquè farem quads, estarem per allà, dormirem al desert i bueno, estarem uns quants dies. Jo hauré de marxar abans perquè treballo, però bueno, viatge top amb els col·legues per Àfrica. Otro country. Casa saps quan el millor que... Brr. Que gorda. Jordi. Ja tenim cacaolat, eh? Agafa-li bola. Està exposada. Oye, gana. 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 Oye, gana.
Una família? Aquí comença el show, com es diu? Room Tour, House Tour. 8 catalans per Marroc. 8 catalans per Marroc. Estem a casa dels pares d'Ilias Bouanani Boubakra. Estem a un sofà molt gran i molt dur, podríem dir. Vale? Si heu de tenir problemes d'esquena, no sé si es veu dolent. Demà al matí us ho diem. Jo, com que pateixo d'esquena, m'he quedat als llits correctes. Bueno, són bastant còmodes, Xavier? Vale? Aquest és meu i aquell és del Jan. Com que estem a casa dels senyors Bouanani, aquí dormirà el príncep Bouanani. Tampoc ensenyarem molt del que hi ha aquí, no? A l'habitació privada dels Bouanani. Exacte. Però bueno, hem vist que té aire condicionat al sofà, que es comença a notar, fa 10 segons que l'estem encenent i ja es nota. Del 95, però no passa res. La cuina, que ens hem trobat que ha estat totes les neveres i congeladors a baix, perquè a baix hi ha això, el que hem vist ara, però 4 vegades més. Però fa una mica de por, perquè et surts al carrer i no és el mateix. Res més, un air fryer, marroquina, però un air fryer. I aquí tenim el lavabo. Vale? Aquí estem. Molt gran, molt espaiós. Sí, t'amagues. A veure, vaig a dutxar. No em despullaré perquè si no us posareu tots catxondos. Adéu. Ei, i ara trec el cap i faig hola. Bueno, aquest ha sigut el House Tour. Espero que us hagi agradat. Què opines dels llits aquí d'Asila? Són una mica durs, però diré que es pot dormir perfectament. Sobretot per la seva pell marroquina, que és molt suau. Estem aquí a Asila amb els companys fent temps i d'aquí poc anirem a menjar, que hi ha gana, no? Hi ha gana? Ja tenim ganeta i en breus anem a fotre a ingerir alguna coseta perquè... Què podem berenar aquí, al Marroc? Avui els portaré a que beguin una miqueta del millor té del món i no sé què volen fer aquesta gent, dolç, salat, el que vulgueu. Sí. Jo li diré, si em dones té, te quiero. Espera, pausa un moment el vídeo. Hòstia, mira, el peixito bo. Benvinguts a la Medina de Sila. Explica'ns. Poma? Manzanita mora. Manzanita mora. Què? De l'1 al 10? Molt bo, Un 8 sòlid. I Hawaii ja el coneixen, no? Sí, suposo que sí, però bueno, el provem tant d'aquí. M'agrada més el de poma, Sí, no, bro, a mi Hawaii... Has provat aquest? Sí, sap molt a poma, tio. Si t'agrada la poma... Només tinc... Estan bons. Què, Xavier? Com a Catalunya o no? No, com a Catalunya a ningú lloc. Comencem, anem cap a Rabat. Què vols esmorzar, mi pana? No sé, però això són preus espanyols. Sí. 3 euros, unes putes galetes, tio. 4 euros no és l'auto, nen. Esmorzar completito, Xavi? Què esmorzarem? Posem una mica de cafè o té a l'acció, un suc de taronja, 2 tortillas que no sé ben bé de què són, olives i mermelada i queso. Res, us dono una miqueta de càtedra, vale, nois? Què és això?
Això s'agafa. Aquest don quesito s'agafa. Nois? I aquí el fallo. Algú vol extra quesito? Que pinta, no? Dios! Què t'ha passat? T'has cremat amb els pes? ¿Estás bien, mi amor? ¿Qué te ha pasado? No sé si No m'aporta gaire cosa, Bueno. Té mel, això, bro? No. Li poso la mel aquesta, no? I... Bueno, se m'ha caigut. I... Puntem aquí. Està bo, és com una massa. Què porta? Una massa de pa. Molt bacano. Xavi, tu me'l vol? A veure si saber altres Sí, jo me'l vol. Qui aguanta l'alcohol? Quan puc dormir amb tu? No, jo he dit que el desert es veu després de dinar, no? O de sopar. Aquí té el desert. Sí, home. Puto asco de plat, bro. Vull que ens ensenyis frases per lligar. Ve a suba. Then you must get cool. Bad boys, what you gonna do? Or what you gonna do when they come for you? Hablas en inglés, alguna cosa así, ya te saldrá. Bad boys, what you want? What you gonna do when Sheriff John Brown come for you? Tell me what you wanna do, what you gonna do. Hem arribat ja al Rabat. Què farem avui al Rabat, nois? No sé, voltetes reconeixement, menjarem per aquí. Farem molta foto, eh? I a la nit una miqueta de... What you gonna do when they come for you? When you were 8 and you had bad traits, you go to school and Estem al Rabat, nois! Vamos! Som-hi. Tu, nois! Rabbit. Selladoras, Dr. Franklin, hermano. El baile del Rabat. No pots ni moure't, Estàs clavat, Uf, se t'ha complicat, No el fas tan bé, No el faig jo, vol dir. Quin? No trobo les claus de casa. Hòsties. Problemes que tenim però que acabarem solucionant, nois. Però com estiguin dins de casa, arruïna, Palmazo, chavales. Anem a revisar Búsqueda a fondo. els dos cotxes, per si acaso. Les tenim. A veure els Beatles. Uf! ¡Qué bailecito! ¡El bailecito! Tu què, em deixaràs sense clínic o què? Una foto més al sostre ja. Estic caminant aquí per uns carrers, per un mercadillo, que està molt xulo, hi ha molts productes locals. A veure... Ojo! Hi ha samarretes aquí, Està guapa, la del Marroc. Estan ben fetes. Bellingham fora, la Barça... A veure les gafites. Amb dubtes de si les faig servir o no, però pel viatge segur que sí. Rafael da Silva, A veure, Jan. Bé, sempre elegant, no? Et podem dir Tom Ford? Sempre. Sí? Jordi, què t'has pillat? Jo res. Una miqueta de Prada. Plou, no? Fem una miqueta cani, no? Diguem-ne. Bueno, per un dia. Un dia o tela, no? No, però Prada bé, no? Si no, Sí, està guapa. li trec això i me l'emporto per sopar així. Està guapa. Sí? Mira l'intern. Hi ha italians, aquí. Ja, no? Estem aquí pel Mercadillo comprant una miqueta i hi ha de tot. Hi ha moltes botigues d'espècies, sobretot moltes imitacions, de rioneres, bambes, de tot. Però bueno, de preus ronden els 10 euros, 15 màxim, està bastant bé. I negociar bastant difícil. Adquisició. Booo! Rafinha, He pogut guanyar la batalla.
hi ha una hora al dia que han de resar i s'escolta per tota la ciutat pels megàfons el rezo. I escolteu? Ara és hora de resar. Què diuen, Ilias, quan resen? Què diuen quan resen? Quina frase diuen? Una pregunta que no té resposta, tan senzilla més. Oh, yes! Hem arrasat, companys? He donat un plat a 4 euros. El millor del món. 4 euros, Un plat que va bé, però no crec que em costi el doble, no? Joder. Estic a rebent, xaval, estic diumenge, estic ja... Faràs la lletó, posa monoblog, saps? O buido això, o no començaré. Jordi no parla, Estic tan content que estiguem aquí, nois. Va, aquí tallo. Vamos a fer el paso de caso de paso de mesa. Porta'm el braç, facilita'm. Que diu el... Com es diu? Ximxi. Ximxi, Jo crec que això sí al revés del coll. Pol, que la gent es pensa que ets agressiu. Em va anar a veure Estem a Rabat, amb el Pol i tota la família. No em miris així, que si no... Bueno, família, estem aquí a Rabat. Volia rapejar, no m'han deixat, perquè el Pol m'ha matat. Amb aquesta mirada tan maca que té. Entrem, no el metro d'aquí. Wi-Fi. Estem aquí caminant per la Metina, al mercadillo, a veure si trobem alguna coseta. De moment, poca cosa, Hi ha molts mòbils i segurament són els mòbils robats a Barcelona, bàsicament, perquè estan alguns rebentats i ja estan trencats. Mira quines vistes té Rabat. Està guapo, És d'anar així de costa i tal. I bueno, aquí a Rabat hem vingut una estoneta, ara fem els cotxes i marxarem a Casablanca, que ja farem nit i també sortirem de festa. Bon dia, company. Com estem? Bon dia, company. Bon dia. Hòstia, ho he gravat, Bon dia, company. Avui també s'han portat alguna llora. Tu, però... Bon dia. Que no está Young. Laura. Está Young o no está Young. Mira, güey, me encontré un... Wow. Bon dia a tots, primera nit superada. Bé, una mica ximoreixes, però bé. Ah, tu amb ou, xaval. La meva està lleugera. El meu ou se'l podeu menjar. Jo puc menjar l'ou? Sí que em falta una... Bon dia, estem a Sila i anem a esmorzar aquí amb els xavales. Això què és? Epa, venga. ¿Qué cosita? Nala. Es nala petita. Nala. Están los huesos. La meva mà és més gran, Ai, Gordo. pobret, està supermalalt. Gordo. Ai. Fem aquest? Aquest, té pares i pilota. Aquest segurament un pot més barat, no? Hi ha molt les blaves. Cotxe. Li baixes a 70. Estem
pels carrers de Sila, hem esmorzat aquest matí, mira. Hem esmorzat aquest matí i ara anirem a tallar-nos el cabell, anirem a la platgeta i farem una miqueta de completes, que aquí hi ha tot. Tens motxilles, mira, grava. Tens motxilles, tens per aquí mitjons, a tot. Tens un corona pels carrers també. Una cosa, aquí la gent... Sí. Clar, que hem de creuar, vine. Un cotxe, anem cap aquí. Aquí la gent, vigila, saps? Així és igual treballar, perquè ara mateix, per exemple, estem pendents encara de que, com ha dit el Xavier, tallant-se el cabell, sí. I no ens contesten. Som 8 persones que tenen el cabell, que potser són que guanya 50 paus i... Els suda, no tenen horaris, perquè havien quedat pel matí per anar al taller, per canviar el cotxe, i no estava. Hem anat a les 10, no estava, hem picat a la porta i estava dormint. Doncs bueno, anirem per la tarda. La jornada laboral aquí, ja què és? A 5 de la tarda? No se sap, a 12 de la nit. Però demà pot començar a les 11. Surten per la nit. Aquest carrer ahir estava a patar, a patar. Ara anem a comprar, vine, acompanya'ns. No tallis. Vine. Preferim negociar una piloteta, però bueno, si val 2 euros ho paguem. Sí, A veure com funciona aquesta negociació. A veure. Per quant? Per quant? Encara, nois, ens ho explicarà, suposo. Però portem 10 minuts seguint-los. Ilias? Qui era? Sí, companys. Qui era? Bon home aquest, Sí? Bon home. Dos samarretes de tirants. A on te les has comprat? A veure. A veure? A veure, soci? 2 euros la samarreta. A veure. 2 euros de tot. Saben que si no... 2 euros caro. Y no li ni he apretat, el preu inicial i no... Què és esto? La qualitat. La qualitat, però és transparenta. Si això fa el Marroc, això no m'ho posaré. Si a tu t'agrada... Dos iguals? Una blanca i una negra. La puta merda, només ho va voler dir. Em podria comprar alguna cosa. Aquest és el cos nostre? Sí, deixa'm aquí. A tu, Corona, para. Entra al garatge. A tu, Corona. No pots fer tan feo. Jo. Tu, dos. Jo. Tres. A mi no em deixa. Anem a repar-nos, Jordi. No, sí, la palma no. La barbeta, Sí, és una miqueta llarga. Home. Ahí m'ha dit que tenia el Rafa 2, el Rafa un tanto, He sortit de la perruqueria, he anat a una pelo que el seu cosí és un enraper a Vilassar, que es diu Paris. Llavors hem anat a veure el seu cosí, que està aquí a Sila, i ens ha rapat ell, i ens ha costat, què, 2-3 euros? Ens ha costat 3 euros i, bueno, m'ha fet un tàper així tranquil, ens hem rapat tots, i ara anem cap a la platja. Ja hem comptat entallat? La barba, mira. Barbita, tal, no sé què. Basqueta. Molt bé, no? A veure, girat? Sí. Uf! Carai, Una mica, sí. Coses. Yo venía a decirte que bailaras a mi lado, que esta noche estás tan guapa, yo estoy más guapo callado. Lo siento, no sabía que ya había quien se muera por ti, pero no me compadezcas. Tía, pasa, tío. Tú eres tan perfecta, yo solo un perfecto idiota que se vuelve tan pequeño, diminuto, casi nada por ti. Maca no diria que és la paraula, però moguda, exòtica.
Crepa Archila. Tens el fondo marcado, Què? Està bo o no? Hi ha fila. Sí. Tu, però estarà molt dur, no sé si... A ver, Jordi, com et quedaria? Però otro color? Estaven diabòlics aquests crems, no? Pues mira, aquest grup és imbècil. Barra, que estábamos comprando vestidos. Sí? Estàs gravant ja, tio, Xavi. Per qui és? Això, Jordi? Regalito. Digues unes declaracions. No, Digues unes declaracions, per qui és? per la Sara. Qui és la Sara? No havia la talla. Ja fem un fascinari, no? Jordi, qui és la Sara? Digue a la càmera. Ho has de dir. És la meva nòvia. Estem aquí a la platja, anem a veure l'amanecer, Omar. És maco, eh? Ja que estem aquí, tot el Què grup. passa, germà? Per tu què simbolitza el grup? Oh, què simbolitza? Família, germans. Sí? Som una família. Enric, per tu el grup què és? La unió d'una amistat de fa molts anys. No, una família, és a dir. Ah, ja, però vas dir tu, cabrón, no repetiré. Per tu què simbolitza el grup? Gent amb problemes. Correcte. I per tu? Vinga, va. Vamos a andar por el Què simbolitza el grup? grup? Silenci, no? El meu grup per mi és... Aquest grup per mi és una família... No sé. Són els meus germans... De sang, no? No, de sang no, perquè no són de sang. Som una família nombrosa. Bueno, també. Som adoptats. Això diuen. Són una família que no és de sang. Pues no sé, té un nom això. Sí. Ja ho tinc, política. És una família Puigdemont. Són la família que se coge Allah. Vaya colleja, tete. Mira, gràcies. Com a problema. Bueno, ensenyes les teves ferides. Hi ha un? Què li passa a aquest? Està marró. Perquè està a Marroc. Ah, i tu, la càmera. Espera, explica. Sí, que vaig tenir un accident de moto. Poseu-vos jaqueta de moto i pantalons de moto. Estàs fort, eh? Cuidado. I no Estic molt fort, mira. Mira, les pinxades són quan una persona diu una tonteria, per tant, se li corregeix amb una elàstica, saps? Una elàstica quan em vaig xocar amb el cotxe, que va ser així. Yo no pinto res, mala ejecución, el resultado no es la pena. És el seu poble, sí, no? T'heu fixat que és igual que sigui una esquerra o una dreta? Un dia més, dia 1, caminant per Asila. Això no sortirà, no? Jordi, per tu què és el grup? Una família. Tinc gana, Plena de gilipolles, però bueno, una família. Digue, no et fixes. Família. Mira, jo sempre que tinc un mal dia penso en veure sempre els meus amics. No sé què faria sense ells. Sí que no ho faria. Res, tio, no, jo no passo ja a tothom. És un francès que surt per Barcelona de festa, vale, i entra a un pati interior. Vale? Entra a un pati interior i no sap on pixar, s'està pixant, va molt borratxo i no sap on pixar. Total, que troba ja uns sacs i es fot a pixar allà i de cop era el pati interior del forner, d'un forner de pa. Surt al forner i diu, però què fots? Diu, li comença a insultar. Què fa? Diu, jo no compro pa, que vol dir jo no entenc, saps? Jo no compro pa. Diu, ja sé que no has comprat pa, però no fot aquest pixi a la farina. Aquest, una tonterieta. És boníssim, eh? És molt bo, bro. Ah, molt bé, doncs ho has fet superbé, no? Hòstia, calla la jugada. Facilito, sí. Felicito. Let's go! Perdó, no, passeig. Estem aquí sopant al restaurant. Com es diu aquest restaurant? Dar Magrebia. Va provar això. Porta sucre, porta farina
canela i una miqueta de pollastre per dins. A veure, anem a tastar-lo. Està molt bo, Però, per exemple, a tu no t'ha agradat? No, no m'ha agradat. Perquè només sap a sucre i canela. No estic d'acord. Sap és un barbarisme, per això. No estic d'acord. No està d'acord. Jo penso que és un plat que he vist aquí, bastant correcte, però no estic d'acord que només sàpiga a sucre i a canela. Què més saps, Jordi? Sàpiga crec que tampoc existeix. Saps ciutat, no? La ratlla de cocaïna. La ratlla de cocaïna està fent de puta mare mentre estàs jugant la polla amb la seva polla palmada. Sempre té una textura diferent, és impossible. Llampa. No m'agrada com està. Es menja un pa. T'acaba de tirar un tros de pa. Em podeu passar pa? Oh, Xavier, t'estimo. Segueixen barato. ¿Cuánto es, Jordi? Segueixen barato. Vale, sacando la plata. És una monarquia també. Està a la pantalla. Casablanca! Casablanca! Welcome to Casablanca. Estem a Casablanca, anem a sopar. Mare meva, aquí per conduir, la gent a saltacedes, no hi ha passos a vianants, has de fer zigazagues, és una locura això. Aquí per conduir és impossible. Los chavales, a cenar! Som-hi. Aquí menjarem. Aquí hi ha una negra pagant-se. On? A cenar, pasen y vean, pasen a cenar en este restaurante. Pizzetes, per aquí. Jo vinc de Nàpoles, sembla Nàpoles que jo veig. Estan tallats, però. No, pollo pintón, no? Sí, joder. Estan tallades ja. A veure, Sergi provarà. Bip, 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 bip. Ah? El què? Festa. Cuidado. Però és inviable, això. És aquesta puta merda. Analitzem què ha passat. No entenc. Jo m'he traumat. Penseu posant... Ah, no, matapés. Blancanieves, no? Algú... No, jo. Winnie the Pooh. Una escena. Jo faria qui l'endivina guanya, ja està. És com una representació de la pel·li. que hauria de dir primer si és sèrie o pel·li. És una escena. No, pel·li. Bèl·lic. Tio. Vale, va, comença. Comença! Ja, És molt bona, és molt bona, és boníssima. T'opines pel final. Ai, el cap. Per veure, no. No dieu. Ah, ja sé. Ja va ser. Ah, que fàcil, no? Ja va ser. Que fàcil. La que s'avecina. Però no diguis. Pues para de dir-ho, tio. Joder, no fàcil. Ho has dit? Chaval, què t'he dit de Down? Que és la veritat la que s'avecina? Sí, clar. No, és un combo. És boníssim. Ah, no. Jo estic perdut ja i no he començat. Que és el millor. No te l'has vist, tu, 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 No te l'has vist, Una, Dos, tres. Quina és? I, bro! L'ha vist 30 cops, bro. clavada. No, era... Que fort, que fort. Era un drama al principi, Ha sigut un drama. A la platja està a 30 minuts.
30 minutos en coche. Anem a fer una volta, no, pel barri? No, voltea por el barrio. Protegidos con dos navajas. Però no hi ha res obert. No et fiques molt... Que algú expliqui la situació. Que es fica molt bloc, allò, parla. No, sí, explica la situació, explica la situació. Explica la situació, va. Pol, explica Tots els jocs on volem menjar... Bueno, si ho has de penjar tu, tots els jocs on volem menjar estan pel caixer. Hem fet un pre a casa, se'ns ha allargat i Però ha sigut molt bonic, Ha sigut molt són bonic les el pre. 4... Bueno, no està bé el rellotge, però són les 4:30 i aquest home, bueno, volien un duro i no obre res fins les 8. Llavors estem planejant què fer ara. Res, menjar patates. Opció número 1, anar a una platja festa. Opció número 2, fer un voltio per aquí que ens faci alguna cosa 100%. curiós. O que per menjar mengem una bajada al coll. O pujar a dalt i fer un tier list de patates. Què opines del dia, Lledo? Opino que molt bé, la veritat, ha sigut un dia de 8 l'equip, perquè hem fet una nit espectacular, mai havíem fet una nit així de família, ens hem obert, ens hem explicat sentimentalment cadascú els problemes que té, com podem ajudar-lo, llavors dono per satisfet el dia, llavors estic molt feliç i demà segur que anirà millor. Nois. Bona nit. Valoració del dia? Acaba de començar el dia, mateix. Bona nit. Despedim el blog aquí a Casablanca. Hem fet Rabat i ara Casablanca. I al final un xutet de festa, hem fet un pre tots, supermaco, bevent, tal, parlant de la vida. I ara a dormir, que demà tenim un dia supertop. A Essaouira i muntarem a cavall. Bon dia, petit. Bon dia. Com estem? Matí complicat per l'equip, Explica la situació. però prou bé. Ahir se'ns va allargar una mica més de lo normal. Havíem de sortir a festa per això ahir. Havíem de sortir a festa, se'ns va allargar, vam estar aquí fins les 4, 5, no sé quan. Ens hem despertat a les 9, més o menys. I bueno, volíem sortir a les 10, són les 10 ja, més o menys ho estem aconseguint, mitja horeta més tard, jo crec. Bones, benvinguts al segon bloc del Marroc. Estem aquí a la casa... No, aquí és dia 4 al Reels, però dia no sé quants a YouTube. Però bueno, aquí estem a la Casablanca, una casa molt blanca, i ara anem... Basta, Fundació Basta, Genuine! I ara anem a... Essaouira, no? Anem a Essaouira a muntar a cavall. Ara us anirem gravant tot. Bueno, vaig a veure l'Ilias. Jordi, vols saludar el blog? Bon dia, família, com estem? Vosaltres? Dia crític, no, avui, per molta part del blog. Jo em desperto més aviat de vacances que treballant. És un factor, jo també, Jordi. Seguim. Ili, situació actual. Posarem una foto aquí de com estava. Casablanca 1, Ilias 0. Bueno, creiem que és la pitjor ciutat. A mi crec que serà la pitjor ciutat, de veritat. Segurament. Aquestes són les vistes. De merda. Anem a esmorzar. Què portes al nas? Està de moda, això. Per respirar va perfecte. Sí? Per més oberts, ara. dormir. I durant el dia? Tu el treus o no? Bueno, si puc allargar-ho, ho allargo per fer esport i per dormir. Espectacular. Jo respiro bé. Tu respires bé. Com et trobes, demà? Jo em trobo de puta mare. Molt bé. Sí? Sergi, què fa? Jo estic de puta mare. Sí, a veure. I el protector d'estómac, què? Molt bé anat, la veritat. Hòstia, Xavi, però com enfoques així? No, home, estàs aquí? Tu, és un barri, és difícil d'entendre, És que... Jo no sé. Però mira les voreres, espera, us enfoco. Mira com està fent això, bro. La vorera és superalta, la carretera enfonsada. La vorera, l'Ilias s'ha menjat la vorera amb la porta 4 cops. És que és superalta, bro. Bueno, vas arrastrant porta una mica. Però aquest home va tancar un negoci, no? Va molt elegant, A veure.
Vaig a gravar-lo. Aquest home va tan lloc del Porsche ara mateix, Va amb una moto dissimulant, però Tesla està a les oficines esperant. Ah, salta el semàfors. Jo també? No. Que és la secreta, Estoy con mis amigas de reojo mirándote. Queda tan bien esa camisa de Versace. Estem al Muts, anem a esmorzar a la cafeteria, al rooftop. Hola, chavales. Tú. Vaya pintón, ¿no? ¿Qué fem a l'Hotel Vera, chavales? El Real vol dir que sortirà per d'Espanya. Joder, aquest lloc pinta bé, pinta bé. Joder. Bueno, va ser una discoteca, anem a fer vi, o què? Vaya lloc, no, Omar? Yo no sabía que lo que habían propuesto era tan fijo. Bueno. Cambio musical, ¿no? Eso. Dale. El francès aquell, crec. El pit. Una patata madura, és real. Gratuïta per al iogurt. Si em deixeu el iogurt a mi, seria un... No, un pancake. Ui, pancake. Hòstia, té molt bona No sé què he menjat, això. Literalment, sí. És com així marroquí, no? Està guapa, oversize, tal... Bé, no? Estamos en la nada, Omar, en la nada. Quina xofa. Xofa? Espera't aquí a posar benzina, estirar les cames, estem al mig de la nada, aquí no n'hi ha res pràcticament. Penso que ets Frank Cuesta ara, Conductor, 2 hores de trajecte, La velocitat i m'haig de tocar les peus. Mira què apareix, quin cotxe apareix. Mira què apareix. Bueno, que ens atropella. Bueno, unes declaracions per la primera multa. Putos moros. Sí o no? Sí. Què opineu aquí? Tu m'ho en fas, no? Han set una puta multa. A veure, em puc? Es podia 60 ni la senyal, ni polles, ni el tram, ni polles. No. Sí, no, igual. Però què volies aquí? Potser... Home, bro, venim. Gilipolles, o què? Com n'has de parar tu el control? T'emporten a l'altre cotxe i no queda el cotxe perseguint. No. Ve i em diu, pues surts? Vinga, va, tontito, va. Jo què sé, Xavi, jo què sé, tio. Bueno. Em diu, your name is Corona, dic, sí, Corona. Corona, Xavier... No, però no... Paga per ser, Paga per ser, No per profit, per tu, compatriotes. No per profit. Ilias. Què tal la room tour, no? Habitació, Xavi, Jan... Estava pixant, Xavi. Ai, estàs pixant? Hòstia, està guapo, això. Qui té les claus aquí? Dia 4 anem a muntar a cavall, anem a la platja aquí a Seguira i a veure què tal. A sobre. Bueno, dóna'm les claus, és igual, jo la portaré a sobre, sembla això. Voltaré ni pastilla. Només que en el fisio s'ha clavat. A veure si em ve uns apunts o alguna cosa.
Gambetes, no? Rico, on anem? Munta caballa, munta caballa. Let's go! Isilias! Un poquito de caballitos, un poquito de atardecer. Nada que esté mal. Sí. Què, Sergi? Bueno, uns petits problemes, arribem una mica justets. De veure, va. Estem justos a temps. Cabells. Va frenar, enrere. Per accelerar. La puta cabra, tio. Per tranquil·litzar. Has preparat, Enric, per la puta cavall? Has muntat alguna vegada? Jo he fet típica de petit. Has fet típica? Sí, però fa 15 anys que no toco un cavall. A veure, sortirà bon fet? No crec. No sé si posar-me el micro i parlar. Què faig? Sí, bueno, sí. Hòstia, estem a la muntanya, clar, baixarem des d'aquí. La cabra, tu eres la puta cabra, tío. Últimos 5 años. Vale. Aquí. ¡Coseta! Uy, hola, qué gordito. Uy. Spirit, chavales, hoy Spirit. Esto no es aquest, Esto no es mata. Gossos! Ui, hijo puta. Surten ara? Que no ho intentis, no saps. Hola, que bonic aquest. Ens quedem aquí al mig, ja sortim. Que bonic, no, aquest? Mira. Oh. Hijo puta. Ah, oh. No. A todos muertos, Take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch. Estem aquí muntant el cavall, el meu es diu Hércoles. Hércoles! Take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, you can whip your Porsche. I've been in the valley. No, és que què deies? Tu, al Coran no l'he vist. Havia vist a tots, més o menys, alguns mesos. El meu cavall anava així. Estàs aquí ja, Era nano el teu cavall a sobre. Ja, no, doncs no ho sé. Sí, és que feia molta gràcia perquè era el cavall del Coran. I ja estàs segur d'aquí. Vamos. Ah, mai. Com puja això, bro? Les joden la berenjena. Perquè són de menjar poc a poc, les gambes. Ui, ara ve molt de peix, Ara ve molt de peix. Ara et dic. Sugar... Ah, no. Ho és? Sugar mami. Jo pollo per Sucre. A veure, és això, és €1 cadascú, per això. Ho he trobat superbarat. Quan ha sigut? Costa que 500. Saca-te-la tu, Com veieu aquest mercadillo, nois? El veig més accessible que fa unes hores, no? Aquí tenim ponxos per anar al desert i no cremar-te molt. Què? Milió, literal. Aquí tenim, mira, veniu, seguiu-me. Seguiu-me. És complicat com el tràfic d'aquí. Trànsit. Com el trànsit aquí. Explica, quan puguis, mentre vas ensenyant, explica la teva deducció que has arribat a la conclusió del trànsit. El trànsit. Aquí tu vas per aquí, mentre us ensenyo les pulseres i mentre us ensenyem el mercat i les joies que tenen aquí. Us explico, aquí tu vas amb cotxe i vas escoltant. Sí. Tu vas caminar, tu vas conduint i escoltes pip, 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 pip. Llavors la meva teoria és, tu escoltes un pip, és que el cotxe et permet passar, perquè ell ja estava amb el cotxe i fa pip.
i un cotxe que de la nada ha decidit passar, però vamos, com si fos allà una autovia. I si fas pip-pip, 2 seguits, vol dir, passo jo, t'informo de que vinc i si passes xocarem. I la prioritat absoluta la tenen les motos. Una moto, una rotonda està plena de... Passa la moto i ningú les tira. Ningú les tira. No era un pip, passo jo, 2 pips. No, un pip passa, et deixes passar. Perquè ha sigut quan el Corona ha deixat passar el... Si un pip, passo jo. Si jo et pito, jo vaig pip, tu passes. I si et dic... Hola. Mira, hola. No, moro no. Porro. No. Bueno, doncs aquí tenim una típica tenda, no? D'aquesta zona, d'Essaouira. Tenim pulseres totes fetes a mà per 5 dies que són 50 cèntims. Enric, ens pillem una pulsereta o no? Que són 50 cèntims, no? Al final. Va, 50 cèntims. Són fees de cojones aquestes. El viatge, un cada color. Jo rojo putón. Podem trobar una més. Vale, va. Podem trobar alguna més bonica. Ara gestionarem pròximament per la pulsera que tenim tots del grup, que estarà per aquí. Per aquí tenim, veniu, aquí fan l'alioli típic d'aquí del Marroc. Aquí. Morteros. Sí. Aquí, pel té de menta, que ens han ensenyat com feien el té de menta, que aquí us poso un clip. T'he fet editar. El posaré. Vale, acabem. Una guitarrica buena que... Aquí, mira, això és típic, aquí també. Una flautinya. Això és l'instrument que toquen els nens quan neixen. A Espanya toquen la flauta, aquí toquen això. Ui, me toques la polla. Hem arribat en l'estable dels cavalls i ens han dividit en 2 grups, no? Podem dir? Bueno, han preguntat qui havia muntat abans de 5 anys. Llavors eren 4 i 4. Clar, ens han dividit en, diguem, nivell intermediari i principiants, no? Sí, intermig, sí. Però... Nosaltres érem principiantes. Sí, s'ha de dir, sí. Però s'ha de dir que crec que s'han equivocat i ens han donat els cavalls més rebels en els principiants. Han dit que els cavalls així més mogudets ens els han ficat els principiantes. S'han equivocat o no tenim ni puta idea o era una brometa, no? Xavi s'ha caigut. I se'ns ha complicat una mica. Correcte. I Xavier Corona Puig ha caigut del cavall, senyores i senyors. Ningú l'ha vist, però ha caigut del cavall. No tenim proves, però ens ha confirmat que ha caigut del cavall. No ho dubtem tampoc, no ho dubtem. Es trobava malament, certament, i després de l'hòstia s'ha recuperat milagrosament. Ha menjat una mica de sorra i s'ha recuperat. Però s'ha de dir que el viatge ha anat superbé. Merci. Bueno, tenim aquí uns quants menes, ho podeu observar. Mira, i ara mateix, mira, una crep s'estan menjant. Crep per acabar el sopar, bastant correcte, el toc dolç, hi ha gent que el necessita. És necessari el toc dolç al final de l'àpat o no? Crep de lotus por el coño. Correcte. Vete a pagar. Ja ha pagat el Corona. No, no pago. Li dic que li dius que em cobri? Però jo hauria de pagar. Hauria de... ¿Tienes algo crujiente o no? No. No, no es urgente. Encara no he casat el lotus, Oh, ara sí. Ah, que he menjat paper, que sóc la polla. Estem a casa a sopar, estem fent un passeig per aquí, per Essaouira, per la nit, tranquils. I hem vist aquí un castell, que és molt maco, que està emmurallat. I res, ara cap a l'hotel, a dormir, i demà és el meu últim dia que ja marxo a Barcelona, perquè jo torno abans que haig d'anar a treballar. Així que demà, últim dia, que de fet anem a Marrakeix. Avui... Bueno, la moto, avui últim dia a Essaouira. Has pitjat aquell tot per fer això diumenge. Ara estic millor. Però a veure. Compte que comprem només el dia. Bon dia, bones. Ja, tu no entenguis, has de tenir sempre. I li una cosa que em costa. Has de perfeccionar. Tenim una baja. Sí? De panxa. Això no és bau. Això què? Pinchazo. Omar, pinchazo. Pues de panxa. Aquí es fa això, xaval. Let's go! Vam esmorzar dia 5. Sí, 5, no? Sí, dia 5 al Marroc,
Avui anem a Mel Marrakeix. per tot arreu, Mel per tot arreu. Però si tu no t'agrada la mel, què He estàs dit fent? que sí que m'agrada, però no és una que m'encanti. Doncs no te'n posis si no t'encanti, perquè si així la gent que li encanta pot disfrutar d'ella. Sí, porti sucre, això dins. Quin pla més romàntic. Xavier! Ja has acabat de cicalar-te? Sí, ara acabar mesa. Tu, Xavi, em veig a veure que tingueix el bitllet. A on vaig? Aquí baix. Passant el temps. Vale. Un asno. Asno amb els cuernos de 4 metres, està complicat. Asno? Un asno és un burro. Ai, un asno, què dic? Un reno. A mi em mata, Jo crec que me caga a palo. Bueno. Pot haver impedit Sanza i li fotin un cop de puny a la mandíbula. Entre els cuernos li fots un cop de puny, un ganxo i què? Jo crec... Sí. Franco Escha va atacar un reno contra una pera i no la va palmar. Hi ha chance. Mataleón. Hem parat aquí a una benzinera, en el lavabo. Estic malament, xavales. Està malament, l'home? Hòstia, no ho sé. Que els dona als seus fills la zorra. Uau! És un gas tan petit en la vida, Jo la mare la vaig tenir així. Sí? Són gatinyos? Ja no, estaven. La mare s'ha donat, que és un pot. Que petits, bro. No sé què ens podem dir. Los chavales. Oi, germà. El germanet. Despedim. Anem cap a l'aeroport i posem rumb cap a Barcelona. Jo marxo ja cap a Barcelona perquè haig d'anar a treballar i per tant els deixo que continuïn ells la ruta i continuïn el viatge. Potser els vlogs continuen perquè m'aniran passant coses, així que el vlog queda en mans d'ells. I jo ja cap a Ciudad Condal. És gran, l'aeroport? Mireu, mireu. És gegant i està superguapo. Vaig a facturar i haig d'imprimir el tíquet perquè no el tinc, el tíquet d'embarque, perquè no hi ha impressores per la ciutat i llavors a veure si a l'aeroport n'hi ha. Així que vaig a intentar facturar. Seguim allà. Jo? No fet fora. Hola, Passi. Què passeu, Hi ha alguna... He decidit fer-me fora. I així cap a Marrakeix. Coño, gordo. Eso. A ver qué diuen els socis, què diuen, què diuen? Mandango... Hoy salimos, hoy salimos. Vas a ver algo. Que esté aquí, Jordi, ¿dices algo? Ara, ara. Una polla. Tenemos contenido. Té un rabo. ¿Digas un fucking ñaño? De què és? Per record. Mira qué gordito. Un puto. La nova mascota. Sí, estic Xavi. Chichato. Porta-la. T'estava per aquí. No sé. Chichavi, venga. Què? Joder, és això, xaval. What the fuck?
Chichaurio te quiere. Sí, però per ella és un logro. Què? Això. Com que un logro? Doncs ella està orgullosa. Això no està ple de plom. Literalment ens ho ha portat per nosaltres. Tu llavors és plom. ¡Qué asco, qué asco! Tia puta! No sé, nens estan com si res. Seguim el vlog. Aconseguidíssim, no? Hem arribat després d'un trajecte molt... Mira, que bonic. Al final quan es mirarà les hores. Em caigo un fotut. Poseu el grup, Salva algun vídeo. Teniu? Ja està a Marrakeix. On som, nois i noies? Companya de mare de puta. No, el restaurante telepàtic. Esperem que soni un pip, si s'escolta bé. No, sento dir-vos que el vlog sense el Xavi. L'hem de seguir, home, l'hem de seguir. Tu creus que m'has de donar aquests ànims, tu a mi? Que el vlog sense el Xavi no és el mateix? Jo he gravat, encara que tu no vulguis sortir i anessis a 400 metres del guia, jo he gravat molt, avui. Hem gravat. Quan vomitaves, ho has gravat? No, jo ho he explicat per això, però ho farem trending topic o què? La meva vomitada. Sí, també hem de fer trending topic de la teva caiguda per cavall, no? Ja ben fet, ja. Perquè la teva vacances són bastant completes. No hi ha un dia encara que m'hagi despertat sense febre, estan sent perfectes les meves vacances. És que el Xavi no sol fer els reels en vertical, No, és que això no és el Reels, és el blog. Vale? vale. No saben, no saben. No saben, Enric. Bueno, ens estem barallant. Aquí ja hem vingut molt la segona vegada, crec que en vam fer algun vídeo o alguna cosa. Si venim a Marrakeix, l'atenció és perfecta. Link en la bio, bro. Link en la bio, però ja heu vist això. Link a l'avió. Restaurant telepàtic. Bueno, voleu explicar alguna coseta? No hem fet molta cosa quan hem arribat a Descascats, descansar. Veure una miqueta al Madrid i poc més. Que, literalment, el Cuqui, jo i l'Elias estem ensenyant una obra maestra als nostres convidors. Estem ensenyant Attack on Titan. Un diàleg durant càtedra. Ens estan fent otakus, no s'hi oloraran, no? La millor sèrie de la història. Aquesta ha sigut, hem mirat un episodi d'això i hem vist la primera part del Real Madrid i ara ja estem mirant la segona mentre sopem. Càtedra, no? Avui vomites? No sé. És que primer si no... No, sí, pero como todo el día... Senyors, sembla... Tu madre m'agarra el nabo. On estem, senyors? No sabeu. Estem a una muntanya Heavy, espectacular, increïble. Hem cridat Ilipili. Ilipili, amb eco. Sona, tu crido, no? No, ja no hi haurà. Segur? Segur. Hem vist les cascades que posarem vídeos, encara que si no hi tenen tants aquí. I baixant, ara estem. Vols que gravi i expliquis la teva experiència? La meva experiència no m'ha falta, Jordi. No m'has explicat Porto uns dies baixos de defenses i... No, però gravo, en plan, perquè ho sentin. Que ho transmetin. Ara ja no estic blanc, perquè jo crec que havia estat blanc com... No, estàs bé, tens bona cara. Estic bé, tinc bona cara. Però bueno, he arribat a dalt i no sé si era pel meu cor, perquè
Avui estava cagant, aquest matí estava en febre, però he vomitat quan he arribat a dalt. Però estem de puta mare, senyors. Seguim. Som-hi. Bueno, però aquestes són les vistes, no, company? Bones. Ens trobem al cantó d'Orzazate, a les runes, no sé com es diuen. Unes runes. Aint, no sé què. I mira les Fica en vistes. context el Xavi, joder. Perquè en teoria ho hem dit. Bueno, aquí tenim una casa. Vinga per allà, Xavi, per això càmera ràpida. El Xavi m'obria la porta, Mongolo? Anem aquí. Tens raó. No m'obries la porta, tu, soplapolles? Ah. Aquí. És un cheesecake típic d'aquí? Cheesecake. De John Cake. Hola, em puc cridar i em fas una foto, ja. Bueno, què volies que gravés, Jordi? Tete, flipa. És espectacular, aquestes vistes, noies? Sol, solets, aquí. No has notat que algú t'ha pentinat? Jo crec que està bé. Però tenen objectiu o... Està bé davant? Què fas, captura? Però es veu a tots o no? Una, la bruna, vestida... Ara fem el tonto, vale? El tonto. Un altre cop. Bueno, la teoria del lladó no l'acabem d'entendre. Que deia que no sabia per què, va venir l'any passat i no estava així. No, podías fer la divina estada, amb obres. 20 minutets, no eren 40, home. 20 minutets, però si hem trigut 5. Hem trigut 5. 20 tu, que vas molt lent. Lladó vas dir, jo a partir de demà ho he fet tot. Joder, no es nota, tio. 40 likes, tot una era, s'ha assenyado. Aquell ja et va fer el Madre mía, me la pasas esta, ¿eh? Si incluso el cap al Pol, ¿qué creo que pasaría? Tete, mi cabeza por Va afectar el sisme, però jo penso que el terratrèmol va ser el 2024 i va ser el 2023 perquè el posa el ChatGPT. Va estar afectat un 8, sobre l'escala, crec que és molt. Espera. Aquest any ensenyeu sèries d'anime que... La veritat, no em posaven Rei León els meus pares, quan estava pixant vaig imaginar que posava més germà en un Pol. I per què? Fes una volta, bro. Et senties un lleó, de petit. Ilias, et vols sentir el teu pip? La veritat? Ets el mateix de color que la roca. Eres color roca, no color Ilias, si estigués amb xancles i els dits bruts, semblaries d'aquí. Bueno, es que eso que te sea aquí, ¿no? Se mimetita. Fes una volta, ràpida. Va, inventa't alguna cosa, fes de guia. Vale, familia. Escucha, ahí pega tú. Orzazat és la província, Pol. La província o la comarca. Jo et pararé a dormir, tu, si no vols parar. Me cago en Dios. M'han dit Que no et caguis amb això. Me cago en tu puta madre. Vale. Mama, ho sento si estàs veient el vídeo. Esto no sé. No ho sé, la veritat. La gent, jo crec que mirarà la gent per passar-s'ho bé una mica. Passem un 8 i ningú s'ho pareix a fer la foto. Aquí. Ens han demanat. Anem a dins. Ara que tenim guiris i no gent local. Eso es. Quina és la teva actual? Agobiat. T'arriba al 10? 9. Què et falta per arribar al 10? Ah, correcte, m'han atropellat. Una moto, M'estava amb els camins de Marrakeix, una moto passa per un espai minúscul, és a dir, l'espai, el camí així, vostè, passa una moto sense res i res, vinga, a la cama. Pol, t'has enterat ja del que estan discutint?
Benvinguts a Ofertate. No grabàvem vídeos porno. No, vídeos porno no. Vídeos pip! Vale, Xavi? No. Gladiator. I crec que Astèrix i Obélix també s'ha gravat aquí, nois? Mira, Astèrix i Obélix. Astèrix i Obélix. I alguna part de les Poletrones diuen que també. Hem de pujar allà dalt. Llavors. La nostra pulsera, tornem a És veritat. Mira la nostra pulsera. Hem matat això. I ara estan discutint que aquell senyor no destaca per la seva intel·ligència, el senyor Sergi Adon. El que està més a la dreta, pels que no el conegueu, diu que com a Pal Marroc fa menys d'un any. Tot aquí està ple de cases. I què alegre. I evidentment, el senyor Jana va dir, sembla que sí que té una mica més d'IQ. Diu que no, que evidentment aquí no s'han caigut totes les coses. No ho sabem, ara ningú ha buscat a internet si pel terratrèmol que va haver-hi a Marroc ha pogut passar alguna cosa. Que té pinta que sí, llavors qui guanyarà? El que sembla que no té IQ o el que té IQ? Ho sabrem més endavant. També has de sumar el que no té IQ amb l'Enric. És un que té IQ, que no té IQ contra un que té IQ. Pitjada de gravació. Vol anar amb l'altre i així són... Aquí... Bueno, bastant... Pitjada de gravació. No era pinxada. Oh, que bonic, no? Sí, molt bonic. Ja, d'una mala manera. T'ho estic confessant. Per almenys que sigui lleu. Per almenys que sigui lleu. Pol, tu has vist el ganivet, bro? Que no talla, fill de puta! Sempre s'ha que un rato, eh? Mira, bro. 19, 18. Mira. 17. A on? 16, mira. Com el cactus, Pol. Nois, camí al desert, paradeta maca, no? Següent parada, Gargantes del Todra. Les Gargantes del Todra. Esperem que... Quan quedarà després? 5 hores més? 5 hores més. Crec que a 5 hores no baixarem en un batall. Joder, no, ho estàs dient en sèrio, no? Sí, perquè ara hem de tornar a fer. Camello, gracias por tu visita. Quan m'acorda el cotxe, tu la cantes. La puta boca. Papá Dios me dijo que en la calle hay mucha maldad, que muchos me van a subir, otros me van a bajar. Vale, quan podeu. Dia 7 o tienes? Dia 7 o 8? 7. No. No és 8 ja. Estem a dilluns. Anem fins al 7. Baixem. Ho fem unes vistes, Vale, va. Corre viviendo. Hola, perdona! Hola. Quin dia és avui? Dia 7. A Marroc. Venga, fuetetas. ¡Esas son mis perritas! ¡Hala! ¡Esas perritas! Tu, és que no pot anar a aquesta velocitat si no vol que posi les llargues. ¡Hola! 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 ¿Tú? Vale, va.
Trying not to laugh, you're dick. Okay. Mireu-vos. Mira el Jordi, mira el Jordi. Todos estaban riendo. Todos estaban riendo. Que asco la cotxa, tot està empapat. Ya lo sube. Yo le digo que no que salido, él me dice que quiere estar con... Bueno, senyors, cotxe 1, rebentadíssim, partidíssims. Què ha passat? Portem tot el dia en cotxe, no? Teníem la mel als llavis, pensem que ja estàvem quasi a l'hotel que tenim al desert i de cop ens havíem equivocat de camí, era un camí que no podíem passar amb el cotxe, ens hem quedat allà encallats amb el cotxe i ara estem tornant enrere, fent 3 hores de cotxe més, estem rebentats, vam arribar allà. Portem 10 hores, crec, que arribarem a les 12 de la nit a l'hotel. Però bueno, Duro. No, coses que passen. Positivisme. Família. Quin dia estem? No ho sabem, no? 8, 9... A ver, soplapolles, ahir vam arribar al cotxe i jo vaig dir Bueno, 8. discutim com sempre. I per què ahir vas dir 7? Avui és 9. Ahir era el cotxe 8, tu vas dir 7. Vale. El dia 8 no era ahir se jodan, tío. Ahir va ser tot dia de cotxe, la història. Sí, que va ser quan tu m'has... Per culpa d'aquest noi, no sé... Sí, la puta polla. Algú pel cert. Penseu en la polla, culpa del Waze. Penseu en la polla tots. Qui va posar el viatge? 12 hores. Qui va posar el Waze? Qui va posar la direcció Waze? El Xavi i jo. Tu que Xavi, tu la direcció. El Xavi va posar Waze també. El Xavi va posar Waze. Sabem que és la polla i el Xavi. Però, un moment, qui ha organitzat lo del desert? Llavors de qui és culpa? Però bueno, havíem de fer 7 hores i mitja, 8 amb cotxe. Maca. Sabeu que l'Ilipiri s'estava fent? Una gallòlex. Sí! 3, 2, 1, fandango. Yo venía a decirte que bailaras a mi lado, que esta noche estás tan guapa, yo estoy más guapo callado. Lo siento, no sabía que ya había quien se muera por ti. Pero no me compadezcas porque asumo la derrota. Y si tú eres tan perfecta, yo soy un perfecto idiota que se vuelve tan pequeño, diminuto, casi nada por ti. Y tú bailando, bailando, bailando. Nois, faig bloc, podeu parlar ara. Tenim aquí activitat de camells, bastant bé. Un en contra que el cul se't rebenta bastant. Però bé, bastant distret. Tocant contra el sol. Hola, gordo. Hòstia, és complicat, fer el vídeo. La puta. Ei, gordos, mira! No voleu descansar el recte? No, jo no puc... Si torno a pujar se'm trenca l'altre. Què fa tot amb que se't trenca l'altre? Sí, clar, com tu no tens Jo trencat... vaig gravant. Ah! Sí, però no, estic desmuntat el cap. Espera. Una polla que és una obra. Gaudeix, corona, gaudeix. Que ara ens pararem a fer fotos, tal... Què diuen els socis? Mandangot. Vinga el rigu, germà. És que el que mola és aquella llum, Ah! Olo, olo, olo! Que estic gravant! Olo, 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 olo! Olo, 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 olo! Olo, olo!
salto a la foguera, ara? Estic ensenyat, la bossa. Tot aquí, tu. Són famílies, mira, aquest és el pare. L'ha penjat aquí. És que, si vas així amb les mans a la butxaca ja et venen. La cara que estem avui és Entrem per allà, això és la comunitat. Has deixat obert? No. Tens la clau? Has posat obert? Bueno, ara ja ho obro, igual. Que li estic fent un house tour als meus pares. Hòstia. Vale. Rebedor, cuina, galeria allà, menjador, on jo dormiré allà, amb la tele, on ficaré el meu vídeo. Lavabo 2, amb jacuzzi, cabron! Té jacuzzi! És banyera jacuzzi. Un jacuzzi? Una habitació aquí, una altra tele, i aquí. Han sortit dos xitxeues aquí davant. Com? Jo ni he vist aquesta part. Lavabo 3, té 3 lavabos. Una altra habitació Però té 3 dutxes? i una altra. Prou bé, la veritat. Sí, no? No, Aquest no. Aquell sí. Però no podem mirar. Per què no? A mi d'aquí vas dir per l'episodi del Pol. Per què no podem? Mirem una altra... Podem mirar una pel·li taco, una cosa taco, però no per un balcó. De què rius? No t'ho crec. Què passa? No sé, tampoc estic entenent. Tu de què rius? De què rius? Tac. T'ha picat el segurat abans el soplapolles. Home, estava allà. No pots fer pitjor? Que no... Però què tens per què, home? Que et pot obrir. Per què tens per què? A veure, veus com... Cura una mica de sobre. A veure, tu, Jordi? Home, aquí que m'ha tocat. Bona nit. Germans, Pablo, que estem arribant a Barcelona. Bones declaracions. El viaje. Después... Autógrafos y fotos después. Ricardo aquí amb el cartellet i... no, pinchados, ¿no? Ricardo, Muchas gracias por ver este video. El verano que viene, nuevo destino. Pinchadoos.